Ràdio Vibrialab, un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola i benvinguts a Ràdio Vibrialab, el programa que pot canviar de nom en qualsevol moment. Avui ens trobem la Marta, Hola. el Pere, Hola. el Pol Hola. i la Natàlia. Hola. Bueno, i la Carla als comandos. No sé si se'm veurà bé per aquí. Bueno, se'm Saluda, veurà. una mica. Vale. Hola. Doncs bé, la setmana passada, no, el programa anterior, diguem millor, Sí. vam parlar ja de Sant Jordi i una mica d'algunes recomanacions de llibres. Però ens vam quedar amb el gossanillo de parlar una mica més com de llibres, de què ens agrada, de, diguem, temàtiques relacionades amb la lectura. Doncs bé, avui anem a agafar aquest tema i anem a explicar-nos una mica. Doncs bé, així com per començar, quin va ser el llibre que vau comprar o us van regalar per Sant Jordi? A mi em van regalar justament un de la ràdio, que es diu El Radiofonista, que estava a moltes llibreries i no sé, els meus pares me'l van comprar. Però jo no els hi vaig dir i no sé, em van llegir la ment o així i me'l van regalar. Ostres, que guai. I algun més, però bàsicament aquest. Bueno, això demostra que els teus pares et coneixen bé, Exacte. Sí. Però ja te l'has llegit? O... No, està guardat. I saps de què va? És d'un periodista que explica la seva història amb la ràdio, que va començar des de petit. Vale, és una autobiografia Sí. real, no? O sigui, Sí, vale. sí. I no sé, crec que pot ser interessant. Ah, molt bé, doncs. Algú més? Vosaltres? A mi em van regalar, no, vaig comprar el Psicologia Escura. És un llibre que es tracta molt bé de com fer servir la psicologia en persones per aconseguir metes, per aconseguir el que tu vols. I llavors et donen pistes, com ho has de fer, com, per exemple, si vols tenir una parella, si vols conquistar-la, com ho has de fer. També són llibres d'aquests de psicologia. Bueno, això és una mica red flag. Sí. És una Aquest mica red llibre- flag, gaslighting. Però que són tècniques Són tècnics que et donen. de manipulació De cap a la gent o... Bueno, manipulació no és per dolenta, per Vale. bona, per coses bones. I així que la fas Coses servir bones per tu. Sí, bueno, per exemple, si vull tenir una parella, m'ensenya com ho he de fer, les tàctiques, com puc arribar fins a ella, com li puc dir, no les tàctiques. Vale. I també un altre llibre que em va regalar Harry Potter, la de Harry Potter, que és l'últim que ha sortit. No, és un semblant a Harry Potter, que han fet una pel·lícula, que és un llibre que també és com semblant Harry Potter. Saps què van fer a la pel·lícula de Harry Potter? Sabeu si Ara no sé quin Sí, llibre És que em un sembla nou? que hi ha un... És un llibre que només és... que faran una pel·lícula, però encara Sí, no l'han és fet. Sí, correcte. De curs o... Sí. Harry Potter, Legado Maldito. Correcte, maldito, correcte. Però va a la línia de Harry Potter. Em sembla que sí. Sí. Com Va, ja Animales Harry- Fantàstics. Sí. No, però és una continuació. És una La continuació. continuació, em sembla que és la història del fill de... Correcte, Harry Potter. la continuació, el llibre. Ostres, però és de la J.K. Rowling. Em sembla que sí. Crec que sí, crec. Xan, xan. I guai. Ah, pues no sabia que continuava. Sí, continua. I això. Està molt bé, us recomano. Vosaltres, Pol? A mi no em van regalar cap llibre, Vale. perquè tampoc llegeixo molt ara, no trobo massa temps, Mhm. però sí que m'agradaria trobar un bon llibre per llegir. Vale. Tu, Bueno, Natàlia? a mi em van regalar Bueno, no és un llibre, va ser una novel·la gràfica, que és de Fahrenheit 451, sembla? Sí, que és del llibre. El llibre de Ray Bradbury. Sí, i res, bueno, és un llibre que jo ja m'havia llegit, però no la novel·la gràfica, i la veritat és que està bastant bé. O sigui, el dibuixant és el Víctor Santos, em sembla, que és No el un dibuixant espanyol. I té un estil com molt abstracte, i la veritat és que és molt interessant. Sí que és veritat que la pel·lícula, el llibre i la novel·la gràfica són tots molt diferents, però la novel·la gràfica ha agafat la idea original del llibre, no de la Vale. pel·li. No sé si l'heu vist a la pel·li. No. De Fahrenheit 451, els bombers que cremen els llibres... No, aquesta no. No. De François Truffaut. Sí. Francesa. Em sona molt, Sí. però no... També Està molt teniu bé. com un remake o una altra adaptació del llibre que és feta amb l'actor el Michael B. Jordan, que és el de
no sé si heu vist alguna de les pel·lícules de Creed, de, diguem, les continuacions de Rocky, amb el, vale. Sí. doncs, Vale, vale. l'actor aquell, i ja com a HBO em sembla que estan l'adaptació aquesta de Fahrenheit 451. Si Però voleu veure alguna... És un remake de la peli. No sé si és un remake o és una altra adaptació. Vale. O sigui, si voleu, no voleu veure la pel·lícula clàssica, diguem, i voleu veure aquesta, però jo us recomano veure la clàssica Sí, millor. la clàssica crec que està molt bé i la música també és molt bona. Però bueno, eso. Doncs bé, vale. Què més? Teniu algun llibre preferit? Jo preferit no, però és que va molt per temporades. Vale. Sí. Em vaig llegir un que és La noia invisible, que és una trilogia, que em va agradar molt, me'l vaig llegir els 3 de cop, però després va ser no me'n llegeixo cap més de l'autor, fins d'aquí molt temps, perquè era com... O sigui, repetitiu, però perquè és Clar. com la trama del llibre. Però sí, és molt xulo. No sé. De què va, més o menys? Ui, no me'n recordo. Però sé que parla sobre els escacs, que ha de resoldre un enigma sobre escacs. Vale. No sé, està bé. És com bastant interessant també com el que t'arriba a explicar o el que arriba a fer amb els escacs. Està bé, està bé. Jo el llibre preferit, digue'm, el llibre preferit que tinc jo és Eragon, Harry Potter i el Senyor de los Anillos, perquè és molt de fantasia i m'agrada molt la fantasia. O sigui, els de I- Tolkien, els Sí. totxazos... Bueno. I Eragon has dit també, no? Eragon. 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 És un drac. És un Sí, drac. sí. Bueno, van fer la peli també d'aquesta... Sí. Sí, van fer una pel·li i no van voler continuar perquè va ser un desastre. Total. Ah, sí? Va... Sí, nefasta. sí, no va funcionar res de la pel·lícula. O sigui, ja la pel·lícula era bastant dolenta. A taquilla tampoc va fer molt bé. I nunca Bueno. más se supo, no? Sí, sí. Bueno. Jo, per exemple, llibre preferit em costaria. Si... Potser, jo què sé, la trilogia de Nova York de Paul Auster, potser, que són com... És un llibre amb 3 històries separades, però que tenen com una mena de relació, no diguem de relació entre les històries, sinó de temàtica una mica, que és com de casualitat i d'una persona que es troba en una situació i com que continua amb aquesta situació, es deixa portar per la situació, diguem. Aquest és el que més m'agrada potser, però jo faig com a un dels meus professors de cinema que depèn del dia i depèn de l'hora tinc un llibre preferit o un altre, o sigui, em va canviar. Pues, mira, un que em va canviar també, potser és molt cliché, però el de 1964, no, 84, 84. això. George Orwell. Eh? De George Orwell. Sí, sí, sí. I res, em va donar com fa anys una època de llegir aquests llibres tan de distopies i tal. I la veritat és que aquest em va, no sé, em va descol·locar moltíssim, perquè després vaig veure també la peli i... O sigui, clar, tu quan llegeixes un llibre tu imagines tot tu, no? I després veure com l'adaptació i coses diferents, però que et quadren, no? I a vegades fa que tot tingui com més sentit o ho visualitzes millor, pues, també em va deixar bastant. És el llibre en el que es va saludar el Gran Hermano i tot això, no? Sí, exacte. Sí, sí, sí. I també el llibre aquest de la pel·li de Blade Runner, de Sueñan los androides con ovejas elèctriques? Sí, Pot ser? Que sí. és aquest Em sembla que, títol, no? que aquest és el títol, però... Sí. Hòstia, No sé que l'autor. títol graciós. Blade Runner, la pel·li està basada en aquest llibre. I també, pues, això, sempre m'ha agradat bastant. O sigui, tema fantasia sempre m'ha costat una mica més, però ciència-ficció, com que està una mica basat en la realitat o el que podria passar en un possible futur, pues sí que ho veig com que té una mica més de sentit, no? Entre cometes. I sí, són un parell de llibres que la veritat és que quan els llegeixes planteges moltes coses, no? I és com... necessites un temps de reflexió després de llegir aquests llibres perquè dius, hòstia, pues això podia passar, i realment en 1984 moltes coses diuen esto está pasando ahora, no? Sí, són com prediccions que diuen i passen, això és veritat. Això sí que pot passar.
igual que hi ha un llibre del Simpson, també que han fet llibres, que, igual que han fet les pel·lícules i els dibuixos, que explica que havia el Covid Prediuen els sí, Simpsons. i passó el Covid. Prediuen el Covid i més coses també. Sí, és veritat. Llibres del Simpson ja... Del Mundial de Qatar, no sé si van... Sí, correcte. Va dir alguna cosa també... I algú del Trump pot ser? També, sí, Zona, ¿no? Otra predicción de los Simpsons. com sembla el nostre Damus, aquest. Però, o sigui, han tret un llibre d'això. Sí. Ostres. Del Simpson, han fet llibre del Simpson, No sabies? Sí, hi ha còmics, Ja per té còmics, exemple. correcte, això, els còmics, sí. Vale, I també però no un llibre de les predicciones No, de los no, Simpsons. no. També del Simpson estava el llibre aquest del Bart Simpson, però sí. no me'n recordo quin... El títol és graciós, però no me'n recordo Sí, quin vols dir? El Barto? No. El Barto O no és. diario de... Em sembla que alguna vegada l'he vist per aquí, potser. No ho sé, allà em sembla que el vaig veure una vegada, però potser m'ho estic inventant. Totalment. Vale. Però era aquell que tenia pàgines on podies rascar i feia olor? O això era l'àlbum? de No, em cromos? sembla que això és un altre llibre. Ah, O sigui, el Bart era com d'aquest paper, diguem. Vale. Era paper normal. Vale. No era, diguem, paper com més plastificat o més brillant, era Vale. paper, diguem, Sí, de és full veritat de... que era un àlbum, l'altre. Sí que hi havia com cromos que rascaves i... Fa olor a donut, fa olor a no sé què. Aquest no em coneixia. ¿En serio? No. Hòstia, pues... Sí, era como... Ara no recordo on, però van fer com un Remember dels 90 i molta gent comentava aquest àlbum, no? De, ostres, sí, els cromos que feien, que rascaves i feia olor, era com lo más, no?, en aquella època, no? Panini, un cromos Sí, aquest sí. de... Panini. Sí. Futbol. I tu, Pol, tens algun llibre preferit? Encara que diguis que no llegeixes molt, algun que t'hagi marcat, diguem? Doncs hi ha algun de Harry Potter així, perquè eren els que més llegia quan també veia les pel·lícules. És que a mi m'agrada més el cinema que llegir. Vale. Seria algun de Harry Potter, potser el tercer, el prisioner d'Azkaban. Sí, m'agrada Espera el Cáliz de Fuego, Sí. el misteri del príncipe, que després... Després de les relíquies de la muerte. Correcte. Doncs bé, seguint com la pregunta que li acabo de fer, algun llibre que us hagi marcat la infància i adolescència? O si teniu un de cada, Jo sí tinc per un, exemple. els Teletubbies. Els Teletubbies. El llibre? Sí, ja hem fet un llibre. Quan era petit, aquest m'ha fet marcar molt. Perquè jo tenia, quan tenia 8 anys, començava a llegir els Teletubbies. 7 anys els Teletubbies. Però El llibre. més que llegir... I la sèrie la veies? La veia també. La sèrie, K3, el 4, el K3. Sí, el K3. K3 sempre ho veia, els Teletubbies. Que sempre una abraçada, bueno, la té. Sí, era... Bueno, anys després jo la vaig tornar a veure en algun capítol i tal, i a vegades era una mica túrbia, no? Sí, una mica creepy. Després vaig veure, bueno, no sé si era un documental on els que feien de Teletubbies es treien la disfressa i va ser bastant traumàtic. Era, en plan, jo pensava que eren nens, saps? Però eren adults. Clar, és que disfressats. eren molt grans És com les disfresses. no sé si el Doraemon, que era... No, el Novita en veritat era un nen que estava com... Sí, això és la llegenda negra, com, Discapacitat, Sí, que que- no es podia moure... O... que Sí, estava en algo- coma. Estava al sí. somni. Explica el que Doraemon van que fer estava la al somni. pel·lícula, no? Bueno, Sí, no, però no, si la això, peli- Ha fet pel·lícules. això en realitat no, aquest no és el final de Doraemon, diguem. Assistia a És una la llegenda llegenda urbana que Ai, no sé, aquest era el final. I això va sorgir d'un còmic que va crear un fan Ostres. de Doraemon i em va dir aquest serà el final. També va passar alguna cosa semblant amb Oliver i Benji, no sé si... Sí, Oh, sí, també, també. perquè al principi d'Oliver i Benji, per exemple, diguem, el que nosaltres coneixem com a Oliver, l'atropella un cotxe. Sí. Clar. I la pilota li salva. Doncs bé, diuen que en realitat no es va salvar diguem, de l'accident de cotxe. l'accident. Que tot eren somnis. Sí. Jo també he vist el Yu Kakuso. El Yu Kakuso sí que el llibre, que és còmic, no m'agrada molt també. Aquest també m'agrada molt. Yu Kakuso, bueno, One Piece. Llegiu
més còmics Jo llegeixo més manga còmics. que llibres? I llegeixo Diguem, més còmics que novel·les. llibres. Sí? No, jo novel·les. Novel·les. Pocs còmics, però alguns sí. O novel·les gràfiques, també adaptades de novel·les, m'agrada llegir-les. Sí. Per exemple, si veieu un llibre i... Perquè estava pensant abans del programa que abans hi havia molts llibres com il·lustrats. Com, per exemple, em va venir a la ment com el Don Quijote, té com bastantes edicions que estava il·lustrat, o la Divina Comèdia, que tenia com il·lustracions. Com que aquesta diguem, això de que els llibres tinguessin il·lustracions, com que es va deixar de fer, i com que la fama, com que tenia mala fama que els llibres portessin com dibuixets. Sí, era o com més il·lustracions. infantil, no? Era Sí. com... Ja no és un llibre per adults, no? Clar. Ja no... Jo veig que hi ha llibres d'adults que a vegades també porten dibuixos, perquè està bé que hi hagi dibuixos, perquè si és antic, està bé que marquin com era abans. Exacte. Jo veig Com bé per que això, els ubicar-ho. llibres... Sí. Correcte. Jo veig bé que facin dibuixets d'això. Us deixeu portar per les portades dels llibres? Sí, jo crec que Jo sí. influeixen bastant a l'hora de decidir si el compres o no. Sí. Segueix afectant, suposo, una mica, Sí, no? sí. Sí, perquè la gent és el primer que veu, la portada, Clar. i a vegades diuen no tinc temps de fullejar i diuen mira, me l'emporto. I si és dolent, doncs mira, ja Ja. de decoració, no? Almenys. Jo em fixo més en el títol, per això la portada no li dono... Jo el títol i la portada, les dues coses. Perquè llavors llegeixo la sinopsi i moltes vegades pot ser una portada maca, però... Clar. No. Jo és que últimament és com que no acostumo a entrar en una llibreria a mirar llibres allà, sinó que entro a una llibreria i busco el llibre que estic El que buscant ja directament. Ja, sí. Per exemple, si vaig a escollir un llibre, intento com buscar-lo abans i si té una edició que la portada m'agradi i això, o que porti il·lustracions i tal. Sí. Jo la veritat és que també faig una cosa similar, en plan, si vull un llibre perquè l'he descobert per internet o el que sigui, sempre intento veure com si hi ha alguna edició que té la portada com més interessant o la més maca, no? Si és una edició com especial, em crida més perquè ja sé que el text m'agradarà, llavors el que em falta és lo estètic, no? Sí, A mi em va ajuda més. A mi em va passar que em volia comprar fa poc Frankenstein, de Mary Shelley, i hi ha una edició que està com, es diu edició anotada, i que porta alguna il·lustració i tal. Però clar, aquest llibre em sembla que costa 50 o 60 euros. Clar. I no em volia gastar aquests diners per llegir el llibre. I com que el vaig buscar a llibreries de segona mà i tampoc el trobava, i al final me'l vaig comprar en una llibreria, diguem, de primera mà. A vegades, quan tu mires el llibre i surt la portada, jo me fixo amb la frase i la portada, perquè a vegades enganya. La gent pensa, mira, aquest llibre parla d'això. I també el que vol marcar la portada és com és el llibre, saps? I la gent que a vegades diu, oh sí, perquè el llibre tractarà d'això. A vegades ens avancem massa sense saber el llibre que... Sí, el dolent Sí, vull és dir. que a vegades a mi sí que m'agrada buscar, o sigui, saber que el llibre que busco és el que voldré, perquè hi ha llibres que és que penso que són bastant cars i per llegir un llibre que t'ha costat molta pasta per després dir, ostres. Però bueno, sempre hi ha l'enigma aquest, no?, t'atrau molt una cosa i després res. Però sí, una cosa que també faig és intentar mirar si està de segona mà o edicions antigues, i si hi ha una edició antiga, de comprar-me la nova i la d'ara per veure la traducció, saps? Sí, Què ha canviat tant? A mi em va passar, jo tinc un llibre i després em vaig comprar o sigui, és un llibre d'una història de vampirs, que és Carmilla, i tinc després com una col·lecció d'històries de vampirs. I les dues traduccions són totalment diferents. O sigui, les dues en castellà, però totalment diferents, com paraules que canvien radicalment, que no té com molt sentit. Com Crepúsculo o alguna cosa així, és de vampirs. No, és una història més semblant, diguem, a lo de Dràcula que Crepúsculo. Però bueno, és curiós que les traduccions canvien tant, perquè, jo què sé, Saps de quins anys eren? Quina diferència de... No en tinc ni idea.
però em va sobtar bastant, perquè me'l vaig llegir primer diguem, el que no era de la col·lecció de llibres, o sigui, de relats, i quan vaig comprar-me la col·lecció de relats me'l vaig tornar a llegir i vaig dir, això em sona, o sigui, me'n recordava que no tenia aquelles paraules com a tal, i vaig comparar-ho una mica i canviava radicalment. Sí. Era curiós, no sé. Teniu algun e-book o llegiu en digital? No, és que a mi no m'agrada llegir en digital. A mi tampoc. A mi tampoc. Jo crec que perds com més la concentració, potser, que no llegint en físic. Jo crec que és més còmode perquè així no has de comprar el llibre, però sí que la concentració no és el mateix. No sí, a més que Clar. per mi llegir és com, aviam, no un ritual, però és com el moment, no? Clar. De llegir un llibre, llavors agafar-lo i tal, és com... M'agrada més que estar amb un aparato... Clar. allà I que es si vegi t'espai al digital, després no pots engegar-lo i després et quedes de llegir el llibre. Sí, clar, exacte, es quedes sense bateria i què? Tens 2 hores de viatge, no?, per exemple. Sí. Doncs Tu tens un? D'e-book, o sigui, fas servir... No, jo compro llibres en físic, directament. I intento comprar-los com de segona mà, més bé. I has anat a la Central, allà a Barcelona, que és una llibreria molt coneguda? Sí. Hi ha diverses, em sembla. Diguem, de la Central és com una cadena, és com la Casa del Libro, em sembla. Sí. Sí. El que sí que fan a Barcelona, Marta, és... Això, Marta. Marta no. Natàlia, Natàlia, el que sí que fan molt, això dels còmics, fan molt a Barcelona. El què? La fira? La fira dels llibres. Sí, el Saló del Còmic, sí. Saló del Còmic i ara... Bueno, que ara es diu Còmic Barcelona. I el Saló del Manga després. Sí. Que ara es diu Manga Barcelona. I han tret el Saló de... Però bueno, no sé per què. No sé, li tenen mania als salons o... Sí, potser ja no consideren que és un saló, perquè és una fira que comporta més coses, no sé, fa crec que 3 anys ja o així, no me'n recordo. No tinc ni idea. Que en comptes de saló de és Còmic Barcelona i Manga Barcelona. Bueno, està bé. Heu anat alguna vegada? No. No, jo no he anat. Jo vaig anar un cop, només. Jo també, només un cop. Tu vas anar aquest últim any. Sí, jo he anat bastants cops, Jo vaig tant anar el als- del còmic com el del manga. Vaig anar el 2018, que anaven tots disfressats, hi havia un Doraemon, de Nuyasa, la Sakura... Clar, el manga és tot manga i té com més èxit que el del còmic fins i tot. O sigui... Sí, però és més gran, diguem. Sí. El del manga és més gran. Ara sí. Ara sí. Sí, perquè han vist que el manga crec que des dels últims anys, però ho va patar més amb lo del Covid, perquè la gent va començar a veure més sèries i tal. I clar, van veure que ja la Fira Montjuïc es quedava petita. Sí, i ara han canviat de lloc. Crec que el van fer, ostres, ara no recordo el lloc, però sí. On fan el Mobile... A la l'Hospital del Mobile World Congress. Sí, em sembla que és allà, que és molt totxo aquell lloc, em sembla. Doncs pues, l'han canviat de lloc. Sí, perquè veieu la diferència, no? El còmic de Barcelona d'aquest any el van fer, pues, això, el Fira Montjuïc, com sempre. I sí. Però perquè veieu, no? Ara que estem parlant de llibres, el manga, sobretot aquí a Espanya, va fer com un superboom i ara moltíssima gent... Sí que el que parlem molts cops, no? De que fa uns anys potser llegir còmic era de friquis absolutament, no? I ja està. Però ara, com que moltíssima gent llegeix molt de tot i sobretot manga, ja no està només per friquis, no? Que no està mal vist. I jo crec que això també pues, ha fet que més gent hi vagi encara. I ha fet que algunes editorials facin, diguem, reeditin o facin còmics, mangas en català, per exemple. Sí, això és una de les coses que ens hem beneficiat, jo crec. Una de les novetats d'aquests 2 últims anys, potser. Sí, moltes sèries clàssiques com Naruto... Clar, és que era molt curiós perquè teníem anime en català, però mai teníem manga en català. Sí. No, Naruto no seria una d'aquestes perquè ja feia temps que estava en català, potser però Dragon Ball One Piece, sí. Dragon Ball i One Piece eren, em sembla que els 2 únics que hi havia en català. Diguem, fa 20-25 anys, potser.
I ara, doncs, pues, novetats com My Hero Academia, que és bastant famós i tal, entre gent més jove. Són sèries que, clar, mai pensaries que estarien traduïts al català perquè també són molts números i també doncs, és una càrrega monetària important, però sí. I la gent els compra, o sigui, realment es venen, que no dius això de... Òbviament, comparat amb el castellà, pues, no tant, perquè el manga en castellà pues, va clar, més... és més global, diguem. Exacte. Té més mercat, té més territori com per expandir-se. Ja no només ho compren a Espanya, sinó de Llatinoamèrica i tot això, llavors, òbviament hi ha més públic, però igualment la gent també pregunta sobre tenim llibres en català o còmics en català, així que si ho han tret és perquè hi havia una demanda. Exacte. Sí, jo, per exemple, a mi m'agradaven ja més de partit i em segueixen agradant els còmics tipus superheroi americà i en català no trobes, diguem, cap editorial fa cap o sigui, potser et trobes un, però diguem, no de grapa sinó de l'homo, de tapa dura, i jo tinc un que era la Batman, que em sembla que és un de Batman que passa a Barcelona, i com que passa a Barcelona el van editar en català, però ja està, no? Ja està. I després tinc un altre em sembla que de Norma Editorial, que era de Sherlock Holmes, que em sembla que també passa a Barcelona, i o sigui, la idea de les editorials és si passa a Barcelona el fem en català. Si no passa a Barcelona no hi ha edicions en català. Hi ha molts pocs llibres en català, de manga hi ha pocs. Estaria bé que hi haguessin més, perquè... Sí. Bueno, mira, de fet, per Sant Jordi em vaig comprar un que es diu La vampira de Barcelona. Sí. I també vam fer una pel·li. Ah, sí? Ostres, això no ho sabia. Però no sé si és com del llibre. Jo crec que és més bé de la història, diguem, de la història real, basada en la història real de la vampira de Barcelona. I el mateix, està en castellà i en català. És com, bueno, pues, està bé, no? Però estaria bé tenir més coses. Potser com els llibres o còmics i novel·les gràfiques més indie, diguem, o no indie, sinó menys mainstream, sí que opten més per traduir-los al català que potser, diguem, les col·leccions de Batman, d'Iron Man o qualsevol altre superheroi que no trobes. Que perquè hi ha menys tirada o menys números, no? O no sé. Però sí que és veritat, no ho havia pensat mai, no? Tot això de, bueno, Spider-Man, Batman, sempre està en castellà, o sigui, hi ha poca coseta en català, però bueno. I teniu algun còmic o manga preferit, per exemple? Jo Inuyasha. Tu Inuyasha. I Sakura, la casada de cartes, Sakura. A mi m'agradava Naruto. Han posat ara a Netflix. Ai, sí? Naruto. Sí. Em plantejo fer marató, Ja. El problema de Naruto és que té molt relleno, també. És veritat, sí. I de l'última saga em sembla que no han ficat tots els capítols, però bueno, si tinc temps potser faig un try, que és una mica la meva adolescència. Ara no m'agrada, però és una mica fer un remember, no?, de los buenos tiempos. I no sé, pues de mangas favorits, sí, el que passa que jo vaig tirar una mica per el gènere així una mica més oscurillo, com ja sabeu, suposo. I sí, hi ha un que em va marcar moltíssim, que es diu Nichan de Harada, que és com la meva dibuixant favorita. I res, pues va ser com una mica com els llibres que he comentat abans, no? Que te'ls llegeixes i et quedes en xoc i te'ls has de tornar a llegir com una setmana després per tornar a reflexionar en plan què ha passat, no? Què és esto? Però, bueno, sí que a mi em va agradar per com tracta segons quins temes i tal, però no ho recomanaria a molta gent. O sigui, si ho recomano és perquè conec a la persona i sé que pot estar oberta a segons quines coses perquè és una història bastant fosca i psicològica, però crec que és un must, però no per tothom, saps? Jo, per exemple, de còmic americà potser us recomanaria, dels meus preferits, diguem, la saga de Sandman, de Neil Gaiman. No sé si... Bueno, potser heu vist la sèrie de Netflix que van fer.
Però amb la novel·la gràfica és com bastant diferent, no? Sobretot estèticament... Sí, bueno, estèticament és que Sí. ja és un altre tema, com adaptar còmics diguem, a imatge real, és com una cosa molt difícil, sobretot estèticament per el tema de panells, de les vinyetes i tot això, que és És xungo, sí. Sí. És un altre registre. I de Sandman, a mi el que m'agrada és que jo estava acostumat a llegir còmics de superherois. I això és com un canvi. O sigui, entrar a Sandman és com un canvi. Per mi em va descobrir com que els còmics també poden parlar d'altres temes que no sigui de superherois, de Batman vencent al Joker, per exemple. Encara que hi hagi molts còmics, o sigui, còmics molt bons que tinguin de Batman, que tinguin temes més profuns, però bueno, per mi va ser com que em va obrir els ulls. I després, de manga, m'agrada molt com es diu? Un manga que es diu Innocent, que va del Verdugo de l'època de la Revolució Francesa. O sigui, la família dels verdugos de la Revolució Francesa. I està molt bé, perquè barreja com una estètica diguem, de la Revolució Francesa, l'estètica no tan manga com anime. Sí, perquè està molt influenciat també pel toque occidental, aquest artista. Sí, i té com, diguem, no sé si heu vist la pel·lícula de Maria Antonieta. És que surt Maria Antonieta al còmic. I té com una barreja com entre anacronismes, perquè, per exemple, no és un spoiler, però al manga surt un moment en què Maria Antonieta està com mirant Instagram. Clar, és com molt curiós perquè és el que faria Maria Antonieta si realment tingués, diguem, un smartphone. Sí, em va fer molta gràcia. O estigués aquí, bueno, en aquesta època, diguem. Exacte, sí. I, diguem, les meves dues recomanacions serien aquestes. Vosaltres teniu més recomanacions? És que jo no llegeixo manga. Jo tinc una més que són les màgiques d'Orremí. Vale, són les bruixes que han de complir missions, no? Que he vist els dibuixos. El llibre també m'agrada molt. El primer llibre que vaig llegir, que es diu que quan vas començar a sortir, és molt gran, em fa gràcia perquè surten les bruixes, bueno, són típiques nenes i bueno, jo us recomano les màgiques d'Orremí. Heu descobert alguna saga de llibres o algun llibre o còmic o manga a partir de la seva adaptació a l'audiovisual o al videojoc, per exemple? Sí. O sigui, vull dir que vau veure aquella adaptació i vau dir m'agradaria llegir-lo i us el vau comprar o l'heu anat a la biblioteca a veure si el tenien? Jo sí. Sí? Quin, per exemple? El senyor... No, com es diu? Sí, un dels Senyors dels Anellos. El segon que van treure el llibre. Les dos torres. Correcte. Molt. Tu tens alguna... vas veure la pel·li i després vas voler llegir el llibre. Correcte. Teniu vosaltres alguna? Sí, a mi em va passar amb Heartstopper, que no sé si la coneixeu. La sèrie i tal, vale. sí. Crec que la van estrenar l'any passat i bueno, es va començar a haver com molt soroll per Twitter, la gent estava super loca i tal, i una amiga meva me la va recomanar en plan, jo crec que t'agradarà, i jo que no, que és que és molt mainstream, ara tothom està parlant d'ella i tal, però no, o sigui, la vaig veure i va ser molt guai. Llavors, clar, jo ja coneixia a Heartstopper, el còmic, però sí que és veritat que estèticament al principi no em va enganxar, però ara és una de les novel·les gràfiques que més m'agraden. O sigui, vaig anar a Londres, vaig anar a veure l'autora perquè, no sé, em va donar com super hype. I penso que ja no és tant el dibuix, perquè si vosaltres veieu el dibuix original, pues, tampoc és un dibuix perfecte. A mi m'agrada molt perquè és un estil com molt marcat. Però és com tracta la història, no? Els personatges... No sé si l'heu vista, la de Heartstopper, vosaltres? No. Jo he vist el llibre.
pues, bueno, en resum és pues, dos nois que es coneixen a l'institut i un sí que tothom sap que és gay, però l'altre bueno, pues és el típico jugador de rugby, no? Hetero i tal, que passa que quan es coneixen i es fan amics doncs sorgeix com una relació pues, més d'amistat, saps? Què passa? Que el maco crec que d'aquesta història és com tracta l'autora tots els personatges, no? I totes les sexualitats, que no és el típic que en moltes històries de dos nois o dos noies sempre o acaba o malament o un desapareix o l'altre no sé què, no? Llavors és com... Molta gent va tildar aquesta història de no realista perquè tot és molt maco, però és com... Home, és que ha d'haver també històries així, no? Que, perquè sí que pot passar en algun cas, no? Sempre tot és dolent. Clar. I bàsicament jo crec que va ser un boom per això, no? Per com tracta l'autora tot el tema de no deixar mai de banda pues, el tema de gais, lesbianes, asexualitat, o sigui, realment transexualitat sobretot, o sigui, parla de tot i d'una manera molt sana i molt, com dir-ho, que ensenya a la gent. Valors bastant, educatius, no? Exacte. bastant transparent, diguem. Sí, exacte. Parlar sense embuts i tal. Sí que és veritat que és una sèrie que està més adreçada pues, a gent jove, però jo crec que és una sèrie que hauria de veure tothom una mica per aprendre una miqueta, no?, d'aquests temes, si realment t'interessa o no saps res d'això i vols entendre. Tu tens algun, diguem, no còmic, sinó saga de llibres, per exemple? Em va passar, crec, 2 vegades, el que passa és que no recordo en quina pel·lícula. Vale. Però recordo que em va passar i va ser després com... Ara no em llegiré el llibre perquè si ja m'he vist la pel·li és com que ja ho saps tot. Però sí, em va passar, però no sé en quins. Jo tinc un altre llibre. Ai, perdó, vas tu? I tu? Bueno, anava a dir que a vegades els llibres expliquen coses que a la pel·li no surt, lògicament. Sí, Clar, correcte. ahí està. Sí, sí. Però fa com més mandra, com... Sí, No sé. sí que és veritat. Aviam, Sí, clar, perquè saps com la Com història, acaba. però potser els detalls a fons Ja. no coneixes. A mi em passa això amb Harry Potter, que amb el llibre descobries coses que no sabies, que a la pel·li no Correcte. sortia tot. Ah, sí, em va passar amb Divergent, crec. Que vaig veure com... No la vaig veure sencera la pel·lícula, vaig veure com trossos, però després em vaig llegir el llibre, però sense saber que era Divergent la pel·lícula. Després, al llegir-ho, vaig dir, però si això ja ho he vist. Això em sona d'alguna cosa. Sí, sí. Vale, vale. A mi m'ha passat també amb la pel·lícula Crepúsculo, que hi ha la saga També, Crepúsculo, que hi ha molt dels vampirs. Jo vaig llegir el llibre, però després la pel·lícula em sembla raro. No estava com explicava el llibre, no estava com una pel·lícula. I em va... Però és que a vegades quan tu mires un llibre d'una pel·lícula, intenten canviar-ho, no és igual. No és... Clar, és jo que crec com la que pel·lícula. potser per això diuen que millor llegir-se primer el llibre i després veure la pel·li, no? Perquè Sí, tu ja ho tens això diuen. configurat d'una manera i després veure la pel·li i diu, hòstia, pues... Ja, Era diferent tu al que canvia m'havia més. llegit. No? Però bueno, en el cas invers jo crec que és, si realment t'agrada molt aquella pel·lícula o sèrie, d'indagar una miqueta més, no? Si et diuen, oye, pues aquí no surt un personatge, no? O aquí sí. Llavors, jo crec que si t'agrada, pues, potser dona una miqueta més de mandra, però si hi ha interès, doncs suposo que voldràs saber-ho tot, no? A mi em va món. passar, per exemple, amb la pel·lícula Contact. No sé, em sembla que ja l'he anomenat en algun podcast. Sí. Doncs mira, porto veient aquesta pel·li per la tele, diguem que la posen els caps de setmana, des de que era petit, i un dia vaig mirar per casa a la llibreria i el meu pare el tenia ja, i vaig dir, doncs em sembla que me'l llegiré, i me'l vaig llegir i em va agradar, perquè és això que diem, hi ha com temes que et tracta diferent que la pel·lícula, que no es veu i tal, i és com una cosa que complementa l'altra, potser. Però què et va agradar més? A La mi, peli. per exemple, m'agrada com... perquè parla com de religió a vegades i com es pot combinar la religió amb la ciència, i això em sembla que està millor explicat al llibre que la pel·lícula. La pel·lícula va el que va, que és, diguem, la història d'ella que vol conèixer els extraterrestres, diguem. Més bé, però bueno.
I després em va passar amb un altre... Era un còmic que jo vaig veure un videojoc, que era The Wolf Among Us, el videojoc. Among Us, sí. Sí. No, No. però no és... Vale. No és el... No és el Among Us. No és l'Amocus. És un videojoc, diguem, d'aquests com de tria la teva pròpia història, més o menys, però basada com amb els contes o els personatges dels contes típics en la Blancanieves, Cenicienta, La Bella i la Bèstia. Hòstia, la bèstia. Doncs Molt bé, bé. el videojoc i els còmics es basen en, diguem, aquesta és la premissa. La premissa és, més bé, que aquests personatges estan al món real, diguem, estan convivint amb nosaltres al món real. Doncs bé, jo vaig veure o vaig jugar a aquest videojoc i vaig dir, ostres, m'agrada aquesta història, m'agrada aquesta premissa, vull llegir més. I fins ara estic continuant llegint-la. Però clar, o sigui, què vas llegir? Les històries originals dels contes? No, perquè el videojoc està basat en un còmic. Diguem. Ah, vale. El videojoc està basat en un còmic. Vale. Espera, que canvi de càmera. Que la Carla s'ha anat un moment. Doncs bé, el videojoc està basat en un còmic i jo vaig dir, ostres, m'agrada, em vull llegir-lo. I com que el videojoc va com per una altra banda que no va al còmic. O sigui, està inspirat. Sí, diguem, està inspirat no? en els personatges, diguem, que ja estan inspirats en els personatges diguem, de la literatura universal. Sí. Doncs bé. I no sé, teniu alguna cosa més que aportar No. al programa d'avui? No sé, dir que compreu llibres. Tu volies dir alguna Comprin. cosa? Sí, bueno, que jo, si parlem de cine, que jo ja sí que em veig millor. Ja, un dia també podem parlar de cine, Sí. d'adaptacions o també. coses així, estaria interessant. Jo la sí que us veritat. recomano els llibres perquè per al cine i les pel·lícules, perquè els llibres t'ajuden a millorar les capacitats que tens. També vas... és veritat que quan tu miris una pel·lícula, el llibre és diferent, però el llibre fa que tu t'ho imaginis. La pel·lícula tu l'estàs veient i no t'ho Exacte. pots imaginar. És perquè com ja, més fàcil, no? És Ja fàcil. t'ho dona. I el llibre et fa fer exercicis de la ment. I això també és molt... Jo, si em deixeu dir-ho, una bona pel·lícula també et fa imaginar-te coses. El problema és que té que ser una bona pel·lícula. Exacte, Sí, sí, però sí. sí. Reflexionar també, una bona pel·lícula. Correcte. O un documental. Correcte. Sí, a més que el cinema també aporta pues, el tema del so, la música, que per mi també és molt important, no? És un complement... Bueno, jo sempre que llegeixo també necessito com tenir música, no? Per ficar-me una mica Clar, en els en animes, el per llibre. exemple, molts els hi passa que amb la música milloren molt. Attack Ja on ves. Titan, per exemple, Ostres, sí. se li treus la música i no és res. A la meva humilde opinió, sí després que és no ho veritat. mateu. Jo que sí que faig, quan llegeixo un llibre, que és molt tranquil de qualsevol, de Harry Potter, per exemple, em poso al mòbil música relaxant i llegeixo el llibre, perquè si no escoltes el que hi ha a fora, llegeixes el llibre, estàs atent al I llibre. el mòbil ho deixes apagat o... No, el mòbil el deixo amb la música i música tranquil·la, de meditació, i vas llegint el llibre com si estigués... Sí, està. Com si estiguessin en el món, no? Correcte. Sense distraccions. Bueno, si no... bueno, no sé si us passa a vosaltres, però jo si no estic... Si no em centro és com que no puc llegir bé. Necessito estar, pues, això, amb el tren, si em fico música, jo puc separar, però com que necessito aquest moment de concentració de estoy en la història, estoy en el llibre. No, jo en realitat puc llegir en qualsevol lloc. Sí. Al bus, diguem, a qualsevol lloc. Sense Encara que hi músiques... hagi, sí, en un bar, encara que hi hagi gent parlant, no m'importa. Vosaltres? Jo igual que tu, eh? I jo crec que a més, si tinc música com amb auriculars, em desconcentra, però si és música d'ambient, no sé, en Correcte. un bar, encara. Sí, o sigui, per exemple, si en el meu cas, si llegeixo un nom, depèn del llibre, si és un que és una mica més fosc, pues, òbviament no estaré ficant, jo què sé, Hannah Montana, no? O Ja. Camp Rock, saps? Però sí, és una mica afegir un complement, no? Per llegir la història, però bueno, que són manies com qualsevol altra, saps? Però, clar, o sigui, que vosaltres pugueu llegir sense... O sigui, tenint distraccions em sembla com... Joder.
Que difícil, no? A mi se'm fa... A mi em costa bastant igual, difícil. A mi em costa. A mi em costa. Quan estudiava també em costava molt. Ja, per exemple... Concentrar-me, tenia que estar en una habitació tancat, no podia tenir soroll. Per això la biblioteca anava molt bé. Clar. Sí, però... La vieja confiable, no? Utilitzeu la biblioteca assíduament o Sí, aneu a agafar jo hi vaig llibres? molt. Per llibres hi vaig molt. Per si d'estudiar alguna cosa de medicina, també per mirar medicaments, informar-me sobre on està aquest lloc, de la història, de Terrassa o qualsevol cosa, informo molt a la biblioteca. Sí, perquè vosaltres encara ho feu servir com lloc de buscar informació o és més un lloc més ritualista, en plan, vaig allà, agafo el llibre, estic fent o... Jo les dues coses, buscar informació i... Sí. Relax, no? Una Sí. mica? Jo Jo també les l'utilitzo dues. més bé com un videoclub, directament. Vale. Com Sí. anar i agafar un llibre i marxar. Ah, I vale. com a molt alguna vegada he anat com a intentar escriure, com tenir un lloc relaxat. Però, bueno, tampoc és que vaig més bé, com ja he dit, com un videoclub. Vale. Agafar un llibre i ja està. Sí, perquè suposo que fas feina pues, més a casa, no? Perquè el fet de Sí, però a casa, per exemple, si tens com moltes distraccions, Clar, és això, difícil. per exemple, llegir no em costa, però posar-me, com diem, a treballar, a escriure Vale. alguna cosa, sí que em costa més amb tantes distraccions. Tu vas bastant? Jo sí, jo per estudiar i també bueno, per llibres, per agafar-los per gust. Sí, les dues coses, la veritat. Vaig bastant. Però sols agafar també llibres per lo que estàs estudiant o els llibres que agafes són... Si necessito per un treball, sí. Vale. Però com per ajudar a complementar, no, perquè ja tinc l'escola. o internet, no? Sí, bàsicament. Molt bé. Jo anava bastant a la biblioteca, ara no vaig tant. I si vaig, és això, per mirar algun llibre com més documental, d'alguna temàtica que m'interessi. Però no, ara no vaig molt sovint. Molt bé. Sí, jo tampoc, i sempre m'ha agradat, de fet, de petita estava gairebé tot el dia, bueno, quan no anava a l'escola, òbviament, però, bueno, una mica el que hem comentat, no? Com que tens moltes coses, pues, si vols buscar una cosa o informació, tens internet, si has de treballar, pues, si tens un moment a soles a casa, pues, et quedes a casa, ja no surts, no? Perquè el fet de sortir, pues, tal. Però, sí, bueno, de fet, justament avui sí que he d'anar per buscar un llibre, però m'agradaria com anar més, perquè sempre que he anat és com, ostres, si aquí hi ha un fotimer de coses que... Interessant. Sí, exacte. Així que... Molt bé. Doncs, si us sembla que ja portem com Sí. 45 minuts Sí. per aquí. Si voleu, un altre dia continuem parlant de llibres o de cinema o del que voleu. Molt bé, Vale, en resum, pues això, compreu llibres, o si no, Aneu a la biblioteca. Sí, volveu-vos, sí. També podem parlar de viatges, també, aquí que estem a l'associació aquí de Sí, viatges. és veritat, podríem parlar Bon tema, de... bon tema. Molt bé. Sí, sí. Doncs, Podríem fer com una votació a Instagram, en plan, hi ha algun sí, a veure si... tema que us interessi Clar. saber la nostra opinió? En plan, Com influència. la nostra... Molt bé. Doncs vinga, fins la setmana que ve. Adéu. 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 Ràdio Ibrialab. Un cop al mes parlen de l'actualitat.